Bueno, en primer lloc, ahir el president de la Generalitat, Pérez Llorca, va dir que avui tindríem una proposta de tots els temes de la plataforma reivindicativa. No ha sigut així, no tenim una proposta dels sistemes. Només tenim una proposta retributiva que ni tan sols l'han fet per escrit, ens l'han dictat oralment i consisteix simplement en un increment de 75 euros, però al mes en 3 anys, cosa òbviament insuficient de tot el que estan reclamant els sindicats. Però és que, a més, sí que ha dit que inclouria la negociació de les infraestructures, que se'ls havia oblidat incloure-la, que és un dels punts de la plataforma. Però és que, a més, la consellera ha condicionat continuar la negociació a que els sindicats acceptem els serveis mínims que es publicaran segurament avui, quan nosaltres no tenim ni per què acceptar-los ni per què rebutjar-los, que sí que els rebutgem, perquè una vegada es publiquen són d'obligat compliment. Per tant, ens estan d'alguna manera amenaçant de que o acceptem uns serveis mínims que estem en contra o no continuar la negociació. Per tant, òbviament, el dilluns comença la vaga indefinida sí o sí. I a banda, convocarem una assemblea demà per la vesprada per a explicar això en detall al professorat i òbviament, animar-los a que participem massivament en la vaga indefinida de la setmana que ve, perquè amb aquesta actitud i amb aquest bloqueig no hi ha voluntat de negociació en absolut. Nosaltres, almenys les TPB, no ens comparem amb la resta de territoris. Nosaltres el que volem és recuperar el nostre poder adquisitiu perdut des de 2010, que se situa en un 20% des de 2010, que vindrien a ser al voltant de 500 euros. I aquesta és la nostra proposta. Si després som els que anem el 10, el 15 o el 20, me pareix molt bé, però nosaltres volem recuperar el nostre poder adquisitiu i nosaltres no estem mirant-nos en altres comunitats autònomes, la veritat. Volem recuperar i, òbviament, 75 euros en 3 anys, ni de lluny arribem a un mínim acceptable per a poder dir que estem recuperant el poder adquisitiu perdut. Bueno, sí, la pròxima mesa, que serà en juny, per a parlar de plantilles i ràtios, si no recordo mal, i després l'altra, que serà en juliol, i ja està. La seva proposta de calendari continua sent eixa, a més. I ara intercalaran una per a parlar d'infraestructures, no sabem quan, però insistisc, no han presentat una proposta de tots els temes damunt de la taula. Però és que ni tan sols la de retribucions l'han posat per escrit. No tenim ningú paper. Tot és oral. I, per tant, si aquestes són les condicions que volen que acceptem, evidentment no estem disposats. De fet, l'STPB abandona la mesa. Hem parlat fonamentalment de retribucions, han anunciat que parlaríem d'infraestructures i després el punt era parlar de la burocràcia. Però nosaltres ja, almenys l'STPB, ha decidit marxar de la mesa. Suposa que estaran parlant de burocràcia ahir. I com tenen ja les nostres 20 mesures, que ens diguen si les accepten o no. Però nosaltres no anem a segmentar aquesta negociació com vol la conselleria. Nosaltres volem negociar-ho tot. I és el que pensaven que avui passaria, perquè ho va dir ahir el president de la Generalitat. I no ha passat això.